Doncs una experiència superxula, la veritat. Vull dir, no m'imaginava que hi hagués tant curro darrere del calendari, ja des del procés, no?, de com triar el projecte, a on es destinaven els diners. Que fos tan participatiu ha sigut molt xulo, m'ha agradat molt. Jo crec que m'emporto moltes coses, a part de... No sé, jo soc una persona que sempre he fet moltes coses i m'he acabat menjant jo tot el curro, en general, que sigui comissions de festes, organitzacions de coses. I aquí realment he vist que és com possible, no?, que un grup de persones totes fiquin el màxim esforç perquè un projecte així tan xulo neixi i es pugui fer amb tanta perfecció i tanta delicadesa. No sé, he flipat, la veritat. Que bonita!